Aquest cap de setmana ha tingut lloc a Tarragona l'inici d'una campanya sota el títol «Si vols una mica la teva vida, no el compris, adopta'l», l'objectiu del qual ha estat el d'informar la població sobre la importància de l'adopció i la tinença responsable d'animals de companyia. Es tracta d'una iniciativa del Partit Animalista contra el Maltractament Animal, PACMA, que dona així el tret de sortida a una campanya d'àmbit estatal que pretén conscienciar a la gent de la problemàtica d'abandonaments que existeix actualment en el nostre país. Segons la Comissió Interlocutora de Protectores d'Animals de Catalunya, CIPAC, cada hora s'abandonen 4 animals de companyia al carrer o a centres i refugis, el que significa un total de 30.000 animals abandonats cada any només a Catalunya. L'adopció, juntament amb l'esterilització, són les úniques vies per atenuar la compra-venda irresponsable, tal com va explicar la Susi Sabater, membre del partit que va participar a l'acte. Perquè la gent es conscienciï que en lloc de comprar animals els adopti. I també de pas el tema de l'esterilització, perquè també és molt important. Adopció i esterilització. Si no, hi ha una cria indiscriminada dels animalets, que aquests acaben protectores, acaben abandonats, no hi ha prou famílies, i a part de que, segons dades, cada hora s'abandona 4 animals a Espanya. Recollim si hi ha gent que està molt interessada a rebre informació de les nostres activitats, per si, bueno, si volen col·laborar, si volen informar-se, inclús per conèixer més temes sobre tant del PACMA com del tema de les adopcions i esterilitzacions. Estem previst d'anar fent diverses campanyes, diverses taules informatives a tot el que és la província de Tarragona, a diferents municipis. Primer començarem Camp de Tarragona i esperem com un futur també a Terres de l'Ebre. Els representants del PACMA a la província també van voler informar de la irresponsabilitat que implica la criança descontrolada de gossos i gats quan les protectores i refugis estan desbordats i saturats i, a més, pateixen greus dificultats econòmiques degut a la reducció d'ajudes i subvencions públiques. Segons els membres del PACMA, la crisi està empitjorant la ja precària situació d'aquests espais on els animals s'amunteguen i molt difícilment acaben trobant una llar.